Pel Dia de l'Orgull LGTBI, a l'Ajuntament de Vic, il·luminem el temple romà amb la bandera de l'Arc de Sant Martí per visibilitzar, per unir-nos a l'orgull LGTBI i sobretot doncs, per seguir treballant i seguir reivindicant en els drets i llibertats del col·lectiu per ser, per estimar, per vestir-se en plena llibertat i lliure de discriminacions. Des de l'Ajuntament fem aquest acte simbòlic, però nosaltres tenim el compromís i l'encàrrec de treballar durant tot l'any i fer polítiques públiques LGTBI. En concret, tenim el Servei d'Atenció Integral a les Persones, el SAI, un servei que, en el qual podeu venir per assessorar-vos. També fem canvi de nom de la targeta sanitària i, sobretot, també fem acompanyament i assessorament en cas de patir algun tipus de discriminació o acció o acte de violència LGTBI-fòbica. Perquè l'orgull i la millora contínua de les polítiques públiques LGTBI les hem de viure i treballar avui i tots els dies de l'any.